L'alpinista Araceli Segarra va obrir el cicle de conferències de l'Aula de Cultura amb la presentació del seu llibre Ni tan alt ni tan difícil. 15 anys després d'haver-se convertit en la primera catalana a coronar l'Everest, assegura que ha trobat el moment d'escriure un llibre per compartir-hi la seva experiència no només de l'ascensió de la muntanya més alta, sinó de la resta de cims que ha fet. Mai no m'han agradat les figues, ni el natural, ni encara menys en forma de galeta. Tot i així, avui, per esmorzar, gairebé em buido la capsa. Me l'hagi anat menjant una rere l'altra, mentre s'escalfava l'aigua per fer el te. Era l'únic que em venia de gust. Què et sembla, eh? Quina manera de començar a pujar muntanyes? A més, amb els anys s'han anat fent xerrades als Estats Units. Ha sabut trobar el paral·lelisme entre el món de la muntanya i l'empresarial i ara es dedica a fer conferències per a empreses que volen una empenta cap amunt. Reutilitzo el que em passa a la muntanya per utilitzar-lo, no? en el dia a dia. A vegades a mi em passa alguna cosa i penso, va, que quan estaves a la muntanya tot allò no era tan complicat, no? Perquè ara aquí sí que em fas un gramassa. Quan, a vegades, el més difícil està fora, no? I no està dintre. Llavors, jo crec que són receptes pràctiques que són útils i que són, a més, molt contundents, no? En segons quines parts del llibre i són com... De fet, l'altre dia a mi em va passar algo molt curiós que un col·lega meu em va dir «Ostres, hi havia una part del llibre que l'he utilitzat perquè em va anar molt bé un dia que estava supercrispat, no? I que m'estava precipitant i me'n vaig recordar d'aquella part del llibre on parles de precipitar-se, no? I quines són les pautes per no fer-ho». Llavors, doncs va bé que la gent et digui que el teu llibre funciona. En aquest cicle de conferències hi participaran l'escriptor Jordi Bilbeny, el periodista Vicent Partal, l'exdirector de l'Escola Ginebró Ignasi Casals, o el sotsdirector de Trio Dos Bancs, Joan Antoni Malé. Malgrat tot, aquesta podria ser la darrera edició del cicle, ja que l'Associació de Jubilats està cansada dels retrets que ha rebut per la gestió de l'entitat a l'hora d'organitzar activitats pel poble. Va semblar que no era el més adient, sinó que un alpinista...